Vero, ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Agressió física. 4 mesos de presó i 280 euros. Amenaça de mort. 4 mesos de presó i 450 euros. Agressió verbal. 1 mes de presó i 240 euros. Insult reiterat. 1 dia de presó i 90 euros. Els professionals sanitaris són autoritat pública. Agredir-los és delicte. Desde la Diputación de Alicante ponemos en marcha un nuevo bono consumo. Esta ayuda de 20 millones de euros se distribuirá según criterio poblacional entre todos los ayuntamientos de la provincia. Si estás interesado o interesada en acceder al bono consumo 2024, infórmate en tu ayuntamiento. Bolsa llena, corazón contento. Diputación de Alicante. Agresión física. 4 meses de cárcel y 280 euros. Amenaza de muerte. 4 meses de cárcel y 450 euros. Agresión verbal. 1 mes de cárcel y 240 euros. Insulto reiterado. 1 día de cárcel y 90 euros. Los profesionales sanitarios son autoridad pública. Agredirles es delito. Desde la Diputación de Alacant posem en marcha un nou bo consum. Aquesta ajuda de 20 milions d'euros es distribuirà segons criteri poblacional entre tots els ajuntaments de la província. Si estàs interessat o interessada a accedir al Bo Consum 2024, informa't al teu ajuntament. Borsa plena, cor content. Diputació d'Alacant. I seguim amb el nostre mosaic de les comarques d'avui. I ara mateixa vos presentem un concert que tindrà lloc el proper 26 d'octubre, és a dir, ja quasi mateix. I per a presentar-nos el tenim amb nosaltres a Eva Ramon, que és directora d'AFA Castalla i Onil. Què tal, Eva? Com estàs? Molt bé. Benvinguda. Gràcies, moltes gràcies. Tenim també a Juan Torres, que és president d'AFA Castalla i Onil, també. Què tal, com estàs? Hola, molt bé. Doncs pues així, a presentar-vos el projecte. Home, clar que sí. És que era precís que estiguereu al Mosaic. I també tenim a Salvador Orts, que ja ha estat en alguna ocasió en el nostre programa i és representant dels grups que participaran en aquest esdeveniment musical. Què tal? Efectivament, molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos i assistem pues, per col·laborar. I és que arriba un concert superxulo el 26 d'octubre a partir de les 7 de la vespradeta a l'Auditori de Castalla. De fet, organitzat també vos ajuda a organitzar-ho l'Ajuntament del municipi. I d'on ve aquest projecte, Eva? Bueno, pues el projecte ve de la voluntat de Salvador, que es va proposar a l'associació. Sabem que sempre estem planificant actes que ens ajuden a completar financiació. Pues ell que formava part o forma del grup N340 va manejar un poc la situació per a que es poguera donar i bueno, pues va ser molt fàcil posar-nos d'acord i a més ha manejat al grup Troia també perquè col·labore, que ara ens ho contarà ell tot i bueno, allà anem. Que bé, que bé. Com va ser això, Salva? Conta'ns. Bueno, N340 ja no és la primera vegada que estem així, ja saps que hem estat en altres ocasions. Pues estem sempre dispostos a ajudar. Sabem que les assignacions que tenen són normalment limitades. Com deia Juan, quan estan, que a voltes ni estan.
Entonces, bueno, pues nosaltres des del punt musical, que és on ens venegem, pues pensem que si podem ajudar un poquetet en aquests events, pues per això estem. És dir, que l'anar jo de cara a ells és perquè sé que les pot vindre bé. A nosaltres també molt bé, ho és també. És eixir, sí, és estar en un teatre, sempre és agradable. Però, bueno, al final el que busques és això, pues que es faci... I pel poble també, el poble el d'Agrà. Bé, sí, sí. Content que estem en Onil i Castalla, són dos pobles solidaris i sempre l'omplim, és dir que és bé per tots, en definitiva, no? Així és que la idea és deixar vindre a posar-me en contacte amb ells per tractar, en principi, la fonamental és que puguen recibir unes ajudes i que no seran mai suficients, però bueno, tota una pedra. Ajudeta, encara sí, que foren 5 euros, però d'arena, ja, exactament, ja ajuda. Este és en principi la base del tema. Per què vau elegir aquesta associació? Per què estaves més en contacte? Bueno, pues elegir-los, pues simplement perquè és una del poble, bueno, són de Onil i Castalla, però nosaltres ens agrada menjar-nos per totes les associacions i al llarg del temps, pues, jo he estat en el càncer, hem estat en altres, és a dir, han fet festivals inclús a Castalla per a totes les associacions. Que bé. Sí, ens han menjat en aquest àmbit. No és per res en concret, és per tot. Per tot, perquè aneu col·laborant i és essencial això. Exactament. I després, una vegada que acabem ells, començarem per l'altre costat. Mentre que la gent vinga i la gent ens vulgui sentir, però estarem ahí. Ahí estareu ajudant també el que ho necessita. Juan, què significa per a vosaltres també aquestes col·laboracions? Les col·laboracions signifiquen molt perquè a voltes els recursos són molt limitats. Com jo l'explicava a ell, som un tipus d'associacions que tenim un buit legal ahí molt gran des del món de la sanitat, que si no existiria faria molta falta. Però de totes maneres, com estem vosaltres suplint-ho, primer a l'hora de demanar una ajuda, el primer que es diuen no, és que vosaltres sou associacions privades. Primer que veure el per què, naixen de les famílies per suplir algo que no n'hi ha. Clar. Des de quan esteu? Perquè tinc entès que l'any que ve ja celebreu el 25 aniversari. Ja fa 25 anys de tot allò, Eva. 25 anys ja estem en les portes de celebrar-vos, sí que pareix que fora ahir. Fa molt temps, eh? Fa molt temps, sí. Fa molt temps. Molta lluita i moltes circumstàncies i molt batallar, sí. Molts usuaris, moltes famílies. Va, suposo ara... que començaria en poca gent i després ja, per cert, ara mateix teniu 72 persones i una llista d'espera infinita. Sí, ara és quan més estem atenent perquè tenim els dos centres, el de Castellà i el d'Onil, i ens permet abarcar a més gent. Però sí, vam a començar un grupet de famílies, va ser un grupet de famílies per intermediació de l'Ajuntament de Castellà que ho va promoure, de veres, però van a començar 6 famílies que trobaven, clar, fa 25 anys estem parlant, apenes sabia què era l'Alzheimer, no sabien contratar-los, no sabien on acudir, i va sorgir aquesta gran necessitat per part de les pròpies famílies i la necessitat de crear un espai on poguessin atendre correctament a les seues famílies, però sí, va 25 anys ja de batalla. Fa moltíssim. Creus, perquè dius, fa 25 anys no se sabia massa, creus que ara les famílies segueixen sense saber-ho, ja valen una idea? A veure, almenys informació n'hi ha, altra cosa és que vulguis informar-te o no informar-te, informació sí n'hi ha, sí que és de veres que a nivell científic continuem, jo penso que igual, perquè no m'ha avançat molt en quant a lo que és les causes de l'enfermetat, però sí n'hi ha molts més recursos, moltes més ferramentes per poder atendre-los, perquè estiguin correctament, perquè estiguin estimulats, tot el tema d'estimulació cognitiva, tot el tema de psicomotricitat, que suposa per a les famílies que saber que el seu usuari està rebent el tractament que necessita. Entonces, per lo menos per ese costat, tenen esa tranquil·litat. En ese moment ni siquiera existia esa tranquil·litat de on de ser el meu malalt perquè jo puga descarregar-me un poquet perquè no existia ningú tipus de recurs. I que a més, per totes les teràpies, tots els exercicis que fan, el que fan també és ajudar a que la enfermetat no avance, a lo millor
tot lo ràpid que avançava abans, no? Sense tindre aquesta ajuda. Sí, molt. És cert que avui per avui les investigacions no donen en una medicació farmacèutica que pugui ajudar-los més enllà de certa sintomatologia conductual o depressiva, o... però l'únic tractament que avui per avui existeix és el tractament no farmacològic a través de les teràpies d'estimulació, que les dona aquesta estabilitat, les dona aquesta potència, les seues capacitats cognitives, les dona socialització, les dona autoestima, les dona autonomia, i és avui per avui el que treballem en totes les AFES d'Espanya. Juan, volia preguntar-te quines necessitats o què és el que necessitaríeu per ampliar una miqueta això i aquest servei per a pues més famílies. Per exemple, és molt important que puguem disposar d'un local més gran, perquè el que tenim està molt xulo, però s'ha quedat curt. Clar. I al quedar-se curt, pues, no podem ajudar més perquè, com t'ha dit, n'hi ha una llarga llista d'espera. No podem fer res mentre això no es pugui solventar. I això ja no depèn sols de nosaltres. Ahí ja tenim que tirar mà dels ajuntaments. Mira, això que arriba a ells també, sí. A veure si ells es donen compte que com t'ha dit, estem servint a 72 famílies. Però ja d'ahí n'hi ha molta gent desesperada per poder els seus malalts poder-los portar. I per el que dia Eva, per descansar una miqueta, perquè clar, són enfermetats que carreguen molt a les famílies. Sí, famílies això ho sap el que ho ha passat, el que clar. Ho ha passat. No sap hasta quin punt, però bé, ahí estem a veure si això pot sorgir d'algun puesto i podem ampliar un poquet més. Lluitant, perquè esteu en Castalla i Onil, a on? Per a que la gent també ho sàpia. Nosaltres en Castalla estem en l'antiu Mataor i en Onil estem on estava l'associació Ludivida, que està dins del parc este que té l'amfiteatro, en aquest parc estem ficats. I hi ha un projecte en marxa també, que no sabem per quan estarà. Es va començar, es va paralitzar des del mateix parc, però no sabem allò quan tirarà per una altra volta. Quan depèn d'ajuntaments i això és com funciona. Ja, és més complicat, sí. Els temps són més lentets. Esperem que aconseguiu llocs més grans per a treballar, perquè és essencial tot el que feu. Tornem al concert, perquè tinc ahir també a Salva dient, a veure quan em pregunta a mi per cosillas de música, tu tranquil·lo, que assiste. Toca ja. Perquè a veure, tota la gent que vulgui col·laborar, que ja heu vist que és precís que anem aquest dissabte a partir de les 7 a l'Auditori de Castalla, de més que són 5 eurets, que tot el món té. I que pot ajudar, que si vol aportar alguna cosa més també pot, eh? Estan convidats. Picó i Poveda Dentistes. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. ¿Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'1-2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Restaurante Tiro de Pichón. Especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón. El mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina.
Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visita la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. ¿Habéis visto eso? Nada, será una barbacoa. Mejor avisemos al 112. Una simple barbacoa, una colilla mal apagada o un descuido cualquiera pueden terminar siendo un gran incendio. Uniendo las acciones de prevención y tu ayuda, podemos evitarlo. La prevención es lo primero. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Però quina música anem a escoltar? Bueno, antes de seguir, volia fer-te un comentari perquè realment N340 va ser la iniciativa de fer este concert, però resulta que tenim un vincul d'amistat en el grup Troia de Adrià Malferit i com amics, no? I les van cridar, escolta, que anem a fer això, este... tenim això, veniu, a veure-mos, veniu. Vale, nosaltres anem, però no anem a sentar-nos, anem a tocar amb vosaltres. Però va ser aixina. Espectacular, sí, sí, sí. Vosaltres volem col·laborar també en les associacions i volem estar amb vosaltres. Van dir, pues mira, com dir que no, impossible, no? A més, ja ens has anticipat una coseta, has fet un poquet de spoiler perquè, clar, has dit que venen d'Aielo de Malferit i qui és d'Aielo de Malferit, o qui bueno, era? Bueno, ja veus que ho has pillat, efectivament. No, és que després comentarem alguna cosa sobre això. Clar. Entonces, el grup Troia mos diu això, que no volen sentar-se, no? Ells volen estar dalt amb un altre, fantàstic. Pues, més espectacle, no? Entonces, bueno, pues si vols, passe, si vols, faig comentaris de qui és en N3, bueno, millor, Troia, N340. Troia, jo vaig a presentar-te-los perquè, clar, sí. Són tants, de fet esteu veient-ho també a les imatges, que sí, anem a presentar-los un per un per a que estiguin presentades de cara al concert. Juan Sanz, que estarà en els teclats i la veu, Juan Manuel Martí, que estarà també amb la guitarra, teclats i veu, Ramon Revert, que estarà en la guitarra i veus, Vicente Albero, bateria i veus, Salvador Nadal, baix elèctric, i tots aquests són els fundadors inicials. Estos són els cinc fundadors, efectivament. I després ja, bueno, per cert, que es va fundar en el 69. Sí. Fa dos dies. Sí, el 69, més de 50 anys porten junts. Imagina't, serà un plaer escoltar-los. Sí. I després també es van afegir Jordi Segrelles, en guitarra solista, i Jacinto Belda, que és el cantant. Efectivament. Bueno, serà superguai. I entonces fan una associació cultural, musical, cultural, en Aielo, i s'anomenen One Plus One Troia. Ah? Sí, i donen un caràcter diferent, perquè fan una, diguem, un tribut a Nino. Són del poble. Són del i poble. I amics i coneguts, desaparegut. Entonces, pues, fan el tribut i ja li donen un altre caràcter, un altre nom, però ells segueixen les cinc primers que has comentat, són des de l'any 69, estan tocant junts. Claro, en el pas del temps, hasta ahora ha portat pues, més altes, més baixes, ara tornem, però són les cinc que van a començar. I encara hi ha gent que és fan de Nino Bravo, encara, o sigui, gent major i gent més jove, perquè és que Nino Bravo jo crec que mai passarà de moda, no? Què penseu vosaltres? Us ho pregunto, Eva, a tu t'agrada Nino Bravo? A mi m'agrada Nino Bravo, vamos, han crescut en la música de Nino Bravo, però Torres és més musical, jo tindrà més opinió. A veure, contam. Musical. Mira, a veure, sí, Nino Bravo és Nino Bravo, indiscutiblement, és la veu valenciana per excel·lència, però, jo què sé, no, què dir d'ell? És una cosa que duem tots molt dins. Nino Bravo és molt nostre. I podrem escoltar-lo el dissabte a través de Troia, o sigui que serà superguai. Per part de N340, sí. Què interpretarà? Bueno, quina música? Ellos en la línia dels 80-90, el que toquen és més fito, que es diria jo, pues, Sabina. Pop nacional? Pop nacional, dels 80-90, l'època de la movida i tot això. I, sin embargo, Troia, tenen l'avantatge que no solapen, perquè resulta que Troia ja venen d'antes, venen des del 69, com han comentat, i estos toquen temes de 60, 70 i 80. O sea, per tant, serà tota una vela d'una conseqüència, una cadena de temes, dels quals... Repassem la història, no? Claro que sí. Entonces, ja us dic, jo he sentit algo d'ellos. Ellos emergen molt música de Carlos Santana, és més de 60, 70. Molt bé.
música nacional como Los Ángeles o Los Módulos, fan como ellos diuen, o a todos un barrejado, ellos diuen un cóctel de temes y escolta, es una maravilla, hay que escoltarlos porque a més en la experiencia que tienen después de tantos años juntos, es que es nota en ellos que tienen mucha profesionalidad y con penetración, sobre todo es necesita para estar ahí en un escenario. Y claro, cuando entre estos dos últimos que han comentado, el cantante y el guitarra solista, es cuando ya tienen más posibilidades de hacer cosas y entra ya lo que es el tributo al seu paisano Nino Bravo. A Nino Bravo. Oh, espectacular. Que bé, que bé, doncs tindrem això, tindrem i se recorda Nino Bravo en un gran grup i després també el nostre pop, que és també superxulo. En el 340 estan ahí i també en el temps, perquè ja duen 8 o 10 anys, ja van millorant any per any, efectivament. El que han de fer és no parar. No parar mai. No parar i ja està. Tu donant compte lo de estos xics de Ayalo des del 69. Bueno, ja hem parlat que al llarg d'aquests anys hauran tingut altibaixos, però a plegar ja estan una mica més majors que entonces, però estan ja en una edat molt avançada i estan en una il·lusió, com si fossin crios, per això el que tu has dit, no hi ha que parar. No s'ha de parar i a més que la música dona vida, que això se sap, i sempre estem parlant de música en aquest programa i jo això sempre ho diré. Esteu contents de col·laborar, d'estar ahí junts en l'escenari? Contents i motivats. Que bé. Sí, perquè quan saps que estàs fent el que estàs fent, l'Auditori de Castalla és preciós. És preciós i molt agradable tocar allí. Entonces, sempre quan tenim un evento d'este tipus, és que els ensaios són més intensos, és que perfilem més les coses, és que ja comencem a estar més a gust, no?, estar en ells i tal. Per què? Perquè té una doble finalitat, entonces que mos té que eixir bé precís. Ha d'eixir bé. I la gent que acompanye, que es plante, que balle, no?, convideu-los a això, que siga un dia xulo de festa. No patisquis, que ja la gent és experta en saber-los moure, i saber quan han d'estar sentats i saber quan han de dir ara han de calçar-se. Ahí a ballar i a passar-ho bé. Punts de venda de les entrades, ahí vamos, que és important. Sí, clar, els punts de venda porta tota la setmana venent-se tant en la Casa de Cultura de Castalla. Com va la venda? Superbé, no? Pues ahí va prou bé, va prou bé. Però encara n'hi ha entradetes ahí que poden aconseguir tant en l'Auditori durant la setmana com una hora antes del concert, en la Casa de Cultura i en les dues sedes d'AFA, tant en castellà com en O'Neill, també poden trobar entrades. Que bé, que bé. El mateix dia també podran a lo millor aconseguir alguna? Sí, el dia del concert, una hora antes, s'obrirà la taquilla en l'Auditori. Perfecte, ho dic per si hi ha algú d'altres localitats que vol anar, encara està temps. Correcte, sí. Per acompanyar-vos. Abans d'acabar l'entrevista volia preguntar-te, Eva, i a Juan també, alguna activitat que pugueu avançar-me del 25 aniversari, perquè sé que teniu un muntó i vos tornaré a convidar per a que m'ho presenteu tot. Sí, sí, des de luego vendrem. A més és que celebrem aquest aniversari junt a l'associació Àgora, que som dues associacions molt arraigades i que les dues celebrem el 25 aniversari i estem fent una programació conjunta que durarà durant tot el 2025. Hi ha diverses activitats que estan un poc en bastar, estem ara fent la programació i sense dubte vendrem a presentar-vos una àgora tots els actes que n'hi ha previstos. Esteu superconvidats, ja ho sabeu, per a parlar de l'associació, per recordar-la i això, per a saber que ahir dueu 25 anys posant pedretes per a millorar la societat i ajudar a les famílies que ho necessiten. Juan, convida a la gent també a que vinga, sobretot aquest dissabte. Nosaltres, com sempre, estem oberts a que la gent, per supost, que vinga. Nosaltres tota pedra, com tu dius, fa paret. I a part d'això, és molt interessant. Així no podem moure més projectes. Si n'hi ha diners, n'hi ha projectes. Si no, doncs ens toca frenar, com tot el món sap. I això, doncs crec que una volta que passa, n'hi ha que disfrutar-ho. És de veres, així no és. Salva! Toca que convides també. Bueno, jo convidar-ho tinc molt clar, tinc que dir poquetes coses. Els entrades van a pressa i cada vegada n'hi ha menys. El que no la tinga, que s'espavile, que la pillo, si no s'arrepentirà després. Si no t'importa, vull presentar al grup, ja el coneixi. Clar que sí, que hem presentat a Troia i no hem presentat a N340. N340, doncs tenim des de Madrid, per exemple, el baixista,
És un baixista professional, ha tocat en grups com Chichos, Bàcara, i ha estat fent gires per ahí, Chichos, Chunguitos, és a dir, en gent famosa, no? Sí, sí. I després a la bateria tenim a Paco Sanz, este ve ja d'educació des de molt xiquetet en la banda música de Montaverner i ha tocat en grups molt importants per la comunitat i fora de per ací, pues, com són pues, per exemple La Noche i alguns més així de molta importància. Qui més? Ah, Alberto, des de Alberto ve des d'Argentina, Buenos Aires, afincat en Sinalacant, guitarra excel·lent, guitarra veu. Entonces este Alberto pues toca la guitarra solista y ha tocado en otros grupos como Deprisa Corriendo, otros grupos de blues, es decir, mucha experiencia. Y finalmente Graviel Pérez de Castalla, Gavi Pasamix, cantant y guitarra rítmica. También un bagaje enorme pues grupos con Recuerdos, Oposición, Alba Rumbera, és a dir, tots en un gran bagatge musical que les avala, pues, això, que avui siguin grans artistes. Grans artistes, sí. I que ens donen un concert xulíssim, recordem, el 26 d'octubre a partir de l'Estat a l'Auditori de Castalla. Mm-hmm. Ahir hem d'estar tots i totes donant suport a l'associació AFA i també als grups, que sou uns cracs. Moltes gràcies als tres per vindre, per estar ací, per seguir Eva. No sé si no, a tu per convidar-nos, donar-les gràcies. Tant a Salvador per ser el coordinador i a Celim per part de la nostra junta, que han sigut ahir els cuiners de l'acte, i els dos grups, per suposat. Donar-los les gràcies per la col·laboració. Encantat, i saps que mos tens sempre. Me s'ha quedat en el tinter i no vull que es quedara ahir el que és culpable del sonido. Des de Madrid ve Pablo Tron, un fantàstic baixista, ex-baixista, avui tècnic de sonido. Ha estat pues, en gent tan important com Juan Valderrama, l'Orquestra Mondragón. Ostres. O sigui, és dir, és, sí, sí. És gent molt, molt, molt professional. I entonces estarà al càrrec perquè no falli res en el sonido. Que bé, que bé. Sí. No fallarà. No, no fallarà. No anava a fallar i ara encara menys. No. Moltes gràcies per estar ací de nou, Eva, Juan i Salva, que va estar superbé. Que sobretot que la gent ompliga el teatre, l'auditori, està a los topes, i que es quede gent inclús de peu, no? Que seria encara el que necessitem. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Seguirem parlant d'aquests temes des de TVA, des del Mosaic de les Comarques, i vosaltres no vos menegeu. Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambi. Hermanos Guill, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill, materiales de construcción. Y este verano disfruta de nuestras ofertas en productos para interior, jardines y piscinas. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil.
Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista.